espatlla. Los rebeldes están en las puertas de la capital de la República y vosotros la defendéis. En este importantísimo trance de una guerra que señala la hora decisiva de la grandeza de España, los ciudadanos de la capital de la República deben dar, están dando y darán ejemplos de resolución, de disciplina y de enardecido coraje y de auténtico heroísmo. Companys, al final de la seva etapa va tenir molt clar que per dignitat de la institució que representava el seu final havia de ser aquest. El final de tantes milers i milers i milers de persones anònimes que com companys van deixar la vida a darrere del feixisme i de tot el que ha significat. Però avui només no parlarem dels exilis generats des del 39 aquí, sinó també dels exilis d'avui, David, perquè en aquests moments tenim un 1% de la població del món que ens deia ACNUR l'altre dia que estan senzillament en exili per causes molt diverses, 79 milions i mig de persones. Un 1% de la humanitat, així és, en situació de desplaçament forçós i indesitjat, i que és un rècord històric perquè mai s'havia arribat a aquesta xifra, però així és. Bon vespre, Sallent, gràcies a totes i a tots per estar aquí en acte de sobreviure a l'exili, als exilis, mai més enlloc contra ningú, com aquella proclama de Mauthausen. I com bé deia la Mònica, avui passarem per l'orografia de l'exili, per la cartografia de la repressió i per la geografia de la persecució i de la resistència, començant per fa 80 anys, per aquest mig milió de persones que van creuar els Pirineus, dels quals 200.000 mai van tornar, amb molts diferents destins, Mauthausen, Dachau o Ravensbrück, però també Xile o Mèxic o l'estat francès, venint d'un poble que sap perfectament el que és l'exili i que a vegades sembla que ens n'haguem oblidat. Ens anirem a Lesbos i ens anirem a Mòria i ens anirem a les filferrades de Ceuta i Melilla i ens anirem als murs de Trump i ens anirem a aquest món que cada cop aixeca més murs i més filferrades. I per suposat, i molt malauradament, i avui des de Sallent ens anirem a aquesta conclusió, que és que sembla que en circumstàncies radicalment distintes o molt diferents no hi hagi generació de catalans i de catalanes que no acabin coneixent els tribunals d'excepció, la presó o l'exili. Saludem l'Anna Gabriel Sabater. Anna, que ens sents? A veure si et sentim. Molt bona nit, Sallent. M'estic mirant l'Anna, no la podem abraçar, no li podem fer petons, no podem saber, no podem... Hi ha una part de la vida quotidiana quan t'estimes algú que no la pots compartir, no? Però la veiem i si ens ve de gust trucar-la al matí podem fer-ho i hi ha un contacte que afortunadament els temps han canviat. Però tu em deies que en Joan Oliver de Xile, el Joan Oliver de l'exili, el Joan Oliver que amb Entreval i amb tants d'altres, o en Calders a Mèxic van viure, era un exili on l'enyor era duríssim i que el teu pare a Xile era més un Pere IV que nosaltres no coneixem. El Pere IV... El Pere IV, sí, el Pere IV exiliat. Exiliat. Fora del seu país, del gran amor que ell sentia i va morir sentint pel seu país, i lluny de la seva família. Sort que tenia la seva esposa. Però d'aquest exili a Xile, Sílvia, hi havia una comunitat d'intel·lectuals catalans, evidentment. Hi havia el casal català que ja hi era i els van acollir fantàsticament bé. Els hi van buscar feina, els hi van proporcionar manera de llogar pisos. La colònia catalana de Xile es van portar meravellosament bé. I ell va voler tornar? Ell sí, ell va voler tornar perquè s'enyorava molt. El meu pare s'enyorava, ja us ho dic, que no podia estar sol. Aleshores, tenia la seva muller, però la seva muller va arribar un moment, al cap de 6 o 7 anys que eren a Xile, que li va dir, jo vull tornar.
no em trobo bé, vull que em visitin allà i vull marxar. I diu, i de passada podré mirar a veure com ho tens tu per tornar també. Per això li va crear molt mala maror amb els altres escriptors, sobretot amb el Trabal, que van renyir per culpa d'això per tota la vida. Perquè el pare volia tornar i el Trabal deia que mentre hi hagués el Franco no es podia tornar. Però ell podia més la seva mare, que era molt velleta, i després el fet que la seva dona volgués marxar. Aleshores el meu pare va acompanyar la seva dona fins als Andes a agafar el tren que passava per tots els Andes que la portava a l'Argentina a embarcar-se. I aleshores va ser quan van començar les cartes, a partir del moment que el pare es va trobar sol a Xile. Unes abraçades tan fortes per tu perquè, ai, no podem vèncer la distància. T'estimo enormement. Com és possible que l'absència encara no hagi caigut, vençuda pel desig? Adéu. Adéu, única, estimadíssima meva del cor. El teu etern Oliveret. Avui parlem d'ahir, sobretot per parlar d'avui i per parlar de demà. Perquè el pitjor que es pot dir sempre, inspirat per Walter Benjamin, que també fa 80 anys, que ens va deixar a Portbou, perseguit pel nazisme amb la complicitat de la dictadura, ja ho deia, que fins que l'enemic continuï guanyant, ni els morts estaran salvats. I això avui, posar-nos les ulleres de Walter Benjamin en aquest acte sobre exilis, fa pensar que no hi ha res pitjor que no haver après res. I avui, en condicions radicalment diferents de les de fa 80 anys, el que ens mata és la indiferència, aquesta indiferència criminal que defineix bona part de les societats europees. Però fins i tot, parlant de vaixells, que en parlarem després amb l'Òscar, des de l'Astral, i que podríem parlar també de la Carol, des del Sea-Watch 3, també aleshores hi havia vaixells, i també hi havia vaixells fletats cap a Xile, al Winnipeg, i també hi havia vaixells fletats cap a Mèxic, on eren rebuts, no com són rebuts els refugiats d'avui, sinó amb els braços oberts del govern de Lázaro Cárdenas o amb els braços oberts del govern xilè. Dic als suds perquè no era així a l'estat francès, i estaven amuntegats en els camps de Sant Ciprien i en els camps d'Argelers. Però és difícil no recordar també un poeta, que és l'Antoni Orihuela, que deia Auschwitz no és història, era una premonició. I avui, revisitar la fossa comuna de la Mediterrània, dels exilis d'ahir, d'avui, i esperem que no de demà, doncs és obligatori posar-nos al mirall al davant. I el mirall de la indiferència, i per això està aquí avui l'estimat Ruben Wagensberg, és el que ens està definint, perquè la filferrada finalment no defineix qui la pateix, sinó defineix qui la posa. Estem al 2020 encara? Encara. I tenim exili polític en un estat, se suposa que democràtic, europeu, que és l'Anna, Gabriel Sabater i les 9 persones que tenim en aquests moments a Ginebra i a Bèlgica, i que per tant totes elles formen part en aquests moments de la memòria present i de la lluita present del nostre exili polític, i tenim a dins del territori europeu camps de concentració. Les comparacions, sempre ens diu el Rubén, són injustes, no s'han de fer així, però sí la sensació de Rubén d'intempèrie, de precarietat, d'incertesa i de que Europa no sap com comportar-se, que és exactament el mateix que va passar a Argelers, que no els van rebre amb els braços oberts, sinó convertint Argelers, convertint Mòria en espais d'indignitat humana. Avui, per cert, fa 7 anys de l'enfonsament d'una gran embarcació a les costes de Lampedusa, 368 persones morien aquell dia. En els 5 dies següents, en total, morien unes 500 persones. 20.000 persones han mort des de llavors al mar Mediterrani. 20.000 persones són les que també ara mateix hi ha, per cert, a la illa de Lesbos, una illa on hi viuen
de manera autòctona, diguéssim, 80.000 persones, per tant, amb una pressió migratòria important, i que aquelles 20.000 persones, com les 20.000 que han mort al Mediterrani, com tantes altres persones que estan, en definitiva, esperant a poder sortir del seu país, perquè el seu desig també ho seria, es troben amb aquesta Europa cada cop més forta, amb més murs, que deia el David. Des de la caiguda del mur de Berlín s'han aixecat més de 1.000 quilòmetres físics de murs al voltant de tota Europa, això sense tenir en compte tots els murs en clau de vigilància o de seguretat, intel·ligència, de seguretat, a la qual, per cert, val a dir-ho, les mateixes empreses que inverteixen en aquest armament que generen les guerres, que causen la fugida de tantes persones, són les mateixes empreses que després fan aquest negoci fortificant les nostres fronteres. I hem tornat de Lesbos, però no fa falta anar fins a Lesbos per comprovar això, perquè aquest 2020 el 14% de les persones migrants en trànsit que han mort a tot el món ho han fet intentant arribar a l'estat espanyol. Vosaltres, que esteu a l'exili a Suïssa, que esteu a Ginebra, a terra d'exiliats, la cooperació intergeneracional de l'exili, que a vosaltres també us ha estès la mà, vosaltres heu compartit i heu viscut exilis a Ginebra de persones de moltíssims indrets diferents, i això us ha reconnectat també amb aquestes lluites que ha generat l'exili en tantes fases diferents de la història d'Europa, no? Sí, la Sílvia parlava de la comunitat catalana que va acollir a tants republicans a tants països de Sud-amèrica. Nosaltres, evidentment, no som un exili nombrós, com ho va ser, malauradament, el republicà, i la veritat és que això ha fet que hi hagi algunes diferències, algunes similituds, i a mi particularment, i sempre ho reivindico com un privilegi, m'ha acollit una comunitat conformada per gent de molts llocs del món, la comunitat dels fills de desapareguts de l'Argentina o de l'Uruguai, per tant, l'exili de l'Argentina i de l'Uruguai. Aquests dies també, que recordàvem Aquino, que deia que si Mafalda hagués arribat adulta, de fet no hi hagués arribat, perquè hagués estat una víctima de la dictadura argentina. Tota aquesta generació de gent va establir-se a Ginebra, alguns s'hi han quedat i són els que evidentment ens han acollit, o les companyes kurdes. Suïssa té milers i milers de kurds i de kurdes exiliats, no considera el PKK com una organització terrorista, per tant és un país relativament segur per les companyes kurdes, o els militants colombians. Aquí també hi ha molt exili recent del conflicte armat a Colòmbia, encara sense resoldre, al contrari, que suma desenes i centenes de morts cada any. I és aquesta composició d'exilis de diferents èpoques, de diferents geografies, però que, com em deia una militant suïssa que s'ha passat la vida acollint a exiliats d'arreu del món, nosaltres, Anna, tenim una sort, que és que tenim un passaport que sempre ens obrirà les portes arreu del món. No és el passaport de l'estat espanyol, òbviament. És el passaport de la militància. Ella n'hi diu el passaport de ser comunistes, ella ho és. Digueu-li com vulgueu, som antifeixistes, som comunistes llibertaris. Això és un privilegi perquè això, evidentment, ens fa que ens acullin amb els braços oberts en els llocs que segurament no ens haguéssim imaginat que acabaríem vivint. Explicava com en Joan Oliver va viure la precarietat de dir com em guanyo la vida, quin és el meu entorn aquí, però afortunadament allà hi havia un munt d'intel·lectuals catalans, he anat a sopar a casa del Trabal, l'amistat amb els Bertran, etc., els Benguerel, etc., que eren allà, en el vostre cas, la solitud, arribar en un entorn on sou, en aquest cas, vosaltres dues, i a més provinents no precisament de la mateixa, com en diem ara, de les comunitats, de la mateixa unitat familiar, que en diuen aquí ara amb la Covid, saps? Per tant, mai pensem en vosaltres des del punt de vista més humà, els qui no som part de la vostra unitat emocional. L'exili té moltíssimes cares, i segurament molta gent quan recorda en Pere IV no li ve al cap aquesta vessant tan absolutament entranyable i enamoradissa i dependent de l'amor d'una altra persona. Evidentment som absolutament
polièdrics i sovint doncs, traiem la millor de les fortaleses per seguir reivindicant la lluita, per seguir dient doncs, que l'objectiu, evidentment, és guanyar drets, és conquerir-los i, per tant, tendim a que la gent no estigui pendent de les nostres tristeses perquè creiem que hi ha molts altres valors a reivindicar, perquè també recordem que finalment ens hem pogut exiliar en condicions evidentment molt millors a nivell material que les que descrivia el Rubén, de totes les persones que es troben en aquest impàs d'exili, és a dir, que ni tan sols poden fer aquest exili segur, aquestes vies segures, i per això deies, podem comparar amb altres moments en què l'exili ha estat reconegut. El David ho deia, el govern mexicà o el Xilè acollien els exiliats i els reivindicaven com una sort d'acollir-los en els seus països. Nosaltres no. Nosaltres no ens podem dir exiliats. Ho sabeu perfectament els companys dels mitjans de comunicació, prohibien parlar de presos polítics o d'exiliats. L'univers mediàtic de l'estat espanyol, amb tota la complicitat dels països europeus, evita parlar de nosaltres com a exiliats. Nosaltres som fugats, nosaltres som gent que hem delinquit i que hem escapat de la justícia, però ni tan sols se'ns concedeix la categoria d'exiliat polític. I això és una diferència molt gran perquè, a més de trobar-nos en la situació en la que estem, que és d'exili, hem de reivindicar-nos com a exiliats, no? I a banda, evidentment, ens toca començar absolutament de zero en un país nou. La poesia de Corrandes d'Exili diu mitja vida vingué amb mi. Al final jo crec que la deixes tota a casa i n'has de començar una de nova en el país d'acollida. Per tant, l'exili són moltes coses, ni tan sols segurament avui tindrem possibilitat de tocar-les totes, però evidentment, l'exili, malgrat el del segle XXI, en determinades condicions permet que avui ens puguem connectar, ens puguem veure, ens puguem escoltar. Inimaginable, evidentment, això als anys 40, però l'exili és físic. I per més Skypes que hi hagi, per més connexions que hi hagi, la dificultat física de ser a casa és el que finalment distingeix qualsevol exili, qualsevol migració. La privació de l'acte de llibertat, de poder-te moure lliurement per on vulguis, això és l'exili, això és la migració a qualsevol època i per més mitjans tecnològics que hi hagi. I també és lluitar contra l'oblit de l'exili, perquè no hi ets, i l'absència del no ser-hi, evidentment, pot conduir a l'oblit, i més en una època en què tot plegat és efímer. Anna, que jo ja no em dedico a aquest ofici. Què esteu fent a Ginebra? Perquè hi ha molta de la feina que podeu fer des d'allà que la gràcia és no explicar-la, no? I segurament un dels patrimonis que tenim s'està produint fora de la imatge, no? Fora de la veu, fora de tot allò públic, no? Sí, a veure, m'ha fet gràcia això de no suportar els polítics. Jo crec que cada vegada som més els que no suportem, sobretot determinats polítics, i ens agradaria que no ens en consideressin. Jo sempre dic que el meu exili és un exili molt de base. Jo, bàsicament, 43 anys de la meva vida, diguéssim, he estat militant de base i només 2 he sortit a la tele. I m'agradaria que no se'm jutgés només per quan he sortit a la tele i, per tant, a diferència potser d'altres companyes que estan a l'exili, que han seguit treballant pels partits polítics o per la mateixa administració de la Generalitat, jo en el meu cas he arribat aquí i he fet el que he hagut de fer tota la vida, que és buscar feina i sobreviure amb això, que és el meu únic capital, les meves mans, no tinc res més. I una companya que també havia fet exili a finals dels anys 60 em deia sovint l'exili és una transitorietat perenne, és a dir, transites cap a algun lloc, però allò cada vegada s'allarga més i et vas perenitzant en aquest trànsit, no? O una perennitat transitòria. Arribes a un lloc i bé t'has d'instal·lar en aquest lloc també, i bé has de crear lligams en aquest lloc també.
I en el meu cas jo milito en aquest lloc i en aquest país que he arribat doncs, m'he fet d'un sindicat, m'he fet d'un partit polític i intento també, en la mesura del que puc contribuir, a millorar també el món des d'aquí, no? que també es pot fer com en qualsevol altre lloc del món. Per tant, la meva posició en aquest cas doncs és això, és de viure, treballar i militar en aquí, però també és cert, òbviament, que el meu motor vital, polític i emocional segueix als països catalans, que evidentment a mi m'agradaria tornar a uns països catalans diferents dels que hi ha ara, amb menys feixisme, amb menys impunitat de l'extrema dreta, sense aquest poder judicial que ha esdevingut una quinta columna, ells sí, colpistes, sense ràtzies policials racialitzades, sense tant atur, sense tanta gent desnonada, sense tanta violència policial, etc. I per tant, clar que intento fer el que puc per canviar les coses a casa meva, que sempre serà casa meva. I que no hi hagi un cop d'estat militar no vol dir que no hi hagi un cop d'estat contra la democràcia. I que companys o companyes que es diuen d'esquerres que ens neguin a nosaltres la condició d'exiliats polítics i ens diuen que nosaltres no vam travessar el Pirineu descalços i que per tant nosaltres no mereixem cap solidaritat, jo crec que genera no només dolor, sinó sobretot una reflexió. No s'és demòcrata si no s'és antifeixista. I en aquest moment a l'estat espanyol, i més enllà de l'estat espanyol, desgraciadament, cada vegada més en molts països d'Europa i més enllà, el feixisme avança perquè amb tota la intel·ligència i la crueltat pren noves formes. Si des de les esquerres, si des dels antifeixismes no som capaços d'identificar les modalitats de lluita antifeixista d'avui, tindrem un greu problema i segurament en algun dia ens en penedirem. Per tant, que vagi per aquestes esquerres, que jo crec que de moment no ho són, perquè de veritat actuïn en conseqüència i lluitin contra el feixisme, que malauradament a l'estat espanyol mai va marxar. Això que està dient Anna Gabriel... Però sí que ens serveix, en canvi, la reflexió davant de tots aquests exilis, la permissivitat o l'acceptació generalitzada d'una gran part de la societat, molt majoritària, possiblement és la que permet que hi hagin aquests exilis, que hi hagi un argelès, que hi hagi un Lesbos, que hi hagi un Suïssa o que hi hagués també un Mèxic o un Xile. I la reflexió, perquè quan estàs a Mòria, una de les coses que fem és intentar molt ser els ulls i pujar molts tuits i moltes fotografies, perquè demà, això d'avui també sigui memòria històrica, és molta la gent que t'escriu i et pregunta, què hi puc fer jo? I aquesta pregunta, el que hi puc fer jo, comença i acaba quan tu has vist segurament aquella imatge que t'ha impactat a través de la pantalla del telèfon mòbil. Però aquest què hi puc fer jo, si no es transforma en absolutament res, i d'això Hannah Arendt, per exemple, en parlava moltíssim a les reflexions posteriors a l'Holocaust, doncs el tema, el mirar cap a una altra banda, que simplement el que estàs fent és que aquests pocs, que segurament són responsables, que són pocs, siguin majoria. Lamentablement el que veiem al mar, salvant les distàncies de la gran tragèdia de Mauthausen, d'aquest episodi tan dur, tan difícil de pair d'Europa, que aquests milions de persones que van perdre la vida en els camps de concentració. Lamentablement jo era molt petit quan el meu avi feia aquestes escapades a Perpinyà per veure el seu germà que estava a l'exili i venia amb alguns llibres que no amagava gaire i que podien caure en les meves mans i que alguns d'ells relataven amb imatges i amb un francès perfecte, evidentment, el que va passar en aquests camps. A mi em va frapar moltíssim, jo era molt petit i aquelles imatges eren molt dures, eren duríssimes. 2 episodis de la meva vida m'han frapat tant. Aquest va ser un, i després enmig del mar, quan rescatem aquestes persones que provenen de Líbia, que han estat tancades durant més d'un any, a vegades 2, a camps de detenció financiats per la Unió Europea, uns camps que són molt semblants lamentablement el que passava amb els camps de concentració, on no hi ha aliments, on no es poden garantir l'assistència sanitària a ningú, on realment tots van descalços, amb sarna, malnutrits, malalties infeccioses, i evidentment el que pot pagar una extorsió pot sortir, el que no queda allà confinat fins al final dels seus dies, perquè evidentment que els diners que paga Europa per mantenir aquests camps no van a parar, ni molt menys a la tasca que es destinen, sinó
pots comptar que es financen milícies en un país en guerra, un país que porta una guerra civil llarga, llarguíssima, i que a tots els països de la Unió Europea els interessa, perquè de moment van exportant petroli i venent armes, i és el que està passant a Líbia. No? Doncs, malauradament, aquestes persones que nosaltres rescatem al mar són les que estan en millor estat físic i psicològic, que han pogut sortir, han pogut ser alliberades d'aquests camps, no? I ens narren la història de violacions reiterades, de com cada dia treien a 3 o 4 o 5 i els eliminaven, no es tornaven a veure mai més, perquè els camps, els centres d'atenció es anaven omplint, i sense recursos, doncs els que no tenien una salut favorable, els que no podien ser venguts com esclaus als libis, doncs evidentment si no podies pagar l'extorsió per sortir i no tenies força per treballar, evidentment que et deixaven d'alimentar i quedaves en un racó completament desnutrit i a la teva sort. No? Seguirem al mig del mar, seguirem vetllant per mantenir i per respectar els drets d'aquestes persones al mig del mar, que són molt vulnerables, i seguirem lluitant per defensar-lo aquí, al mig del mar i als tribunals. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40 amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada. Serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit.